Xbox. Et toca obrir a tu, jo ja vaig anar al funeral del teu pare. Collons, ho arribo a saber i jo també hi vaig. Gràcies. Escolta, a tu t'han caigut els llençols? Quins llençols? Hola, fills meus. He sentit que llogueu una habitació. Em dic Gandhi. Molt bé, Randy. Gandhi. Això, Randy. El lloguer són 400 euros. Això et dona dret a trepitjar aquest terra, a respirar i a menjar tota la carn de colom que siguis capaç de caçar aquí dins. Merda. Mira, però de moment no us podré pagar perquè faig una vida d'austeritat. Quasi no menjo. I només tinc dues monedes i un sobre de ketchup. D'acord, està bé. Però et quedaràs l'habitació sense llit. Bé, de fet, jo porto el meu propi llit. Oh! Tot i que la veritat és que sóc una mica gran per dormir-hi. No ho puc suportar. Ja hi dormo jo, aquí. No, tinc una idea més bona. Ja hi dormirà ell, aquí. Escolta, no m'agrada gens en Randy. No paga i escrospeix tot el que hi ha a la nevera. Ahir es va veure la meva anàlisi d'orina. Hola, li porto 180 pizzas de curri, 215 pizzas de coriandre i unes trufes. Sí, un moment, sisplau. Què collons fa? Ni idea. Em sembla que prova de dir-nos alguna cosa. Jo pago! Perdoni, en la comanda anterior m'he descuidat la vaca. D'acord, no cal que em pagui. Ei, Candy, dóna'ns-la, sisplau. Sí, deixa'ns llepar-la una mica. Tu no pots menjar vaca, per tu és un animal sagrat. Sí que puc, perquè no és una vaca. Eh? És un pollastre. Cucurucú. No m'ho puc creure. Se l'ha menjat. Atrapem-lo. No ho puc fer. Jo tampoc puc. Espera't, sé com derrotar-lo. El tenia guardat per si esclatava la guerra nuclear. Ei, Andy, vols aquest nacho? Doncs vés a buscar-lo. No m'ho feu esclar. Jo no crec en la violència. Ei, d'on has tret aquests entrepans? Eren a la motxilla d'en Randy. Segurament el pa no és avui, però... No tenim una cosa més tova. A mi no em mireu, eh? Vaja, em sembla que avui ja tenim sopar. Continuarà.